Benvinguts al Tot o Res, soc l'Ares Teixidor i un dia més jugarem a contestar preguntes. Bé, de fet, jo no, jo ja em sé totes les respostes. Ho faran el Xavier, la Laia i el Miquel. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Bona tarda. Esteu bé, nerviosos? Sí. Una mica nerviosos. Una mica. Nervis controlats, però necessaris. Ja sabeu que hi ha una persona que no us ho posarà gens fàcil per arribar al final del programa. Ella és la nostra mestra, us la presento. Tercer programa amb nosaltres, du 1.800 euros guanyats, és llicenciada en Belles Arts i té carnet de conduir, però ja fa més de 10 anys que no porta el cotxe. Ella és Elisabet Rossell. Hola, què tal? Benvinguda, Elisabet. Gràcies. Escolta'm, una de dos. O tens xòfer particular o fa temps que et van retirar tots els punts? Confessa. Ni una cosa ni l'altra. No? I llavors? No el necessito. Treballo a Barcelona i el transport públic va bastant bé. Quina sort. Sí. Quina sort no haver d'agafar cotxe en aquesta ciutat. Sí, sí. Mestre, ja saps que has de defensar el teu lloc i per fer-ho has de conèixer molt bé el perfil de cada concursant amb els que t'enfrontes avui. Te'ls presento, vull que estiguis molt atenta. En primer lloc, el Xavier Cuní, té 42 anys i ve d'Argentona, tot i que va néixer a Mollet. Va estudiar disseny gràfic, és autònom i té un negoci de samarretes personalitzades. És també un gran amant del cinema de ciència-ficció, com Star Wars o Blade Runner, ET. Hola, Xavier, què tal? Molt bé. Benvingut. Per cert, m'han dit que tens una màquina d'impressió en 3D. És així? Sí, també. Si algun dia no arriben a donar-me un premi Ondas, que ja sé que no, però doncs me podràs fer un, no? El fabriquem, sí? cap problema. Fantàstic, això ja ho tindrem, doncs. I un Òscar, si vols. També. Podem anar picar més alt. Millor. Moltes gràcies, que tinguis molta sort i benvingut. Continuem. En segon lloc tenim la Laia López, ella té 41 anys i és de Barcelona. Llicenciada en Psicologia, canta en una coral des que tenia 4 anys i li agrada molt el jazz, l'òpera i la música clàssica. Benvinguda, Laia. Què tal? Molt bé. Bé? Sí. I he deixat pel final la part més important. Segons explica ta mare, vas néixer amb 2 dents. Això diu? Com pot ser? No ho Com sé. t'alimentava? Pobre, patint, suposo. Et donava el pit o ja et feia directament entrepans de pernil? Directament entre pans. Sí, clar, ja m'ho penso. Benvinguda, que tinguis molta sort. I per últim, vull presentar-vos al Miquel Viladomat. Ell té 38 anys i ve de Salt. Treballa de desenvolupador d'aplicacions mòbils i pàgines web. És aficionat a anar en caiac i acostuma a portar sempre barret. Bona tarda, com estàs, Miquel? Molt bé. Sí? Bé? Amb el teu barret? Molt barret. No pot faltar. Sempre. Per últim, m'he deixat d'explicar que el veureu al cinema sempre que hi hagi una pel·lícula nova de Star Wars o de superherois de Marvel. Quin és el teu heroi de Marvel preferit? Spiderman. Sens dubte. Sens dubte. Sens dubte. Que et doni molta sort, veurem gràcies. si hi ha un tema relacionat A veure. amb totes aquestes coses, ja I veurem. molt dona. Exacte. Mestre, com els veus? Bé. Bé? Sí, a simple vista ja ho Els sé, veig jo també els veig bé. estupendament. Però perillosos? Has Sí. estat ben atenta al perfil de cadascun d'ells? Ho he intentat. Ja sabeu que només un dels 3 aspirants podrà lluitar cara a cara contra la nostra mestra en el duel. Us explico. Els temes d'avui són aquests. YouTube, Mozart, extraterrestres, frases fetes, Rússia. Mestre, et toca triar i adjudicar temes, un a un. Comencem pel primer, pel Xavi. Ja saps, disseny gràfic, fa samarretes, li agrada el cinema de ciència-ficció... Ai, mira, d'extraterrestres, mestre, no sé. Com ho veus? Mira, li donaré Mozart. Sí? Sí. No té res a veure, per tu, amb ell. No. No. Com t'hi veus? Crec. Fantàstic. És Sí? el meu tema favorit. Doncs, si és així, no ens ho havia explicat. Llavors no és cosa nostra. Continuem. Doncs a la Laia li donaré YouTube. Laia YouTube, ja saps, psicòloga, canta, li agrada la música clàssica... No sé si et diu alguna cosa, tot això relacionat amb el YouTube? YouTube. Tu com t'hi veus? Li canviaria el Xavi. Sí, però no pots. No es pot. No. Doncs a veure què passa. Ens quedem així, per últim, el Miquel. Doncs el Miquel, frases fetes. Frases fetes pel Miquel. Què dius, Miquel? Bé. Sí? Sí. Domines? No, però bueno, no passa res, Anem a veure, anem a comprovar. De moment, temes adjudicats, així que comenci la primera ronda eliminatòria. Xavi, primera pregunta. A quina ciutat va néixer Wolfgang Amadeus Mozart?
Munic, Viena, Salzburg, Mannheim. Salzburg. Jo Marquem-ho? diria Salzburg, sí. La resposta és... correcta. Qui tocava amb Mozart en els seus primers concerts? La seva germana, el seu pare, la seva mare, tocava sol. A veure... Direm que sol. Tocava sol. La resposta és... incorrecta, no tocava sol. Mestre, rebot. Amb el seu pare. La resposta és... incorrecta també. La resposta correcta és amb la seva germana. Continuem. Quantes obres va compondre Mozart al llarg de la seva vida? Entre 350 i 400, menys de 100. Entre 250 i 300, més de 600. A veure, posem que són... poques, menys de 100. La resposta és... incorrecta. No va ser menys de 100. Mestre, rebot. Doncs mira, jo sí que em va compondre moltes i em vaig arriscar més de 600. La resposta és... correcta, més de 600. Mozart va morir jove, només tenia 35 anys. Va fer més de 600. Continuem, no ha anat tan malament. Bueno. Anem a veure què tal YouTube. A veure. Primera pregunta. Quin és el vídeo més vist de la història de YouTube? Single Ladies, Gangnam Style, Uptown Funk, Mass Style. El Mass Style és molt divertit, però no crec. El Single Ladies? La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Doncs el Gangnam Style. La resposta és... correcta. Fins i tot YouTube va haver de tornar a programar el sistema quan el vídeo va passar dels 2.000 milions de visualitzacions. 2.000 milions. Són moltes. Moltes. I per últim, què va passar l'any 2006 amb YouTube? Lady Gaga va estrenar el seu canal, en va sortir la versió en català, Google va comprar la web, s'hi van poder penjar vídeos en alta definició. Doncs, a veure... Potser va sortir la versió en català? La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Jo crec que Google va comprar la web. Comprovem-ho, la resposta és... correcta, Google va comprar la web. Continuem, Laia. Quina part del logotip de YouTube és vermella? Tube, YouTube, cap. O el tub o el you. El you. La resposta és... incorrecta, no és you, mestre, rebot. Busquem la part del logotip que és vermella. Jo diria que és el fons de la lletra, per tant, diria cap. La resposta és... incorrecta, la resposta correcta és tub. Preguntàvem pel logotip, mestre, per tant, el que tu deies també forma part del logotip, que és de color vermell, en aquest cas. Mestre, pocs rebots fins ara, i la Laia, YouTube malament. Fatal. Però no passa res. Això només acaba de començar. Continuem, frases fetes. Comprovem què tal. Primera pregunta. Què vol dir ser el cul d'en Jaumet? Rebre tots els cops, no estar mai quiet, anar brut, ser de complexió petita. Jo diria... rebre tots els cops, no estar mai quiet. La resposta és... correcta, no estar mai quiet. Següent pregunta, acaba la frase feta següent. De porc i de senyor, n'hi ha un a totes les cases. Se n'ha de venir de mena. No n'esperi res de bo, ni gràcies ni perdó. Se n'ha de venir de mena. La resposta és... correcta, se n'ha de venir de mena. Aquesta frase vol dir que qui s'ha criat en un determinat ambient no és freqüent que en pugui sortir. Continuem, Miquel. Quina frase feta és més apropiada per dir a algú que acaba de tenir un desengany amorós? Has nascut amb la flor al cul, ja cal que et calcis. Un clau entre un altre. A cavall regalat, no li miris el dentat. Estic... Algú que acaba de tenir un desengany amorós. Acaba de tenir un desengany amorós. Dubto entre dos...
Però un clau entre un altre? Sí? La resposta és... correcte. Un clau entre un altre vol dir que un amor em fa oblidar un altre. Això diu la frase feta, però no sé jo si funciona. O sí, funciona, Miquel? A tu t'ha funcionat. Repassem marcador. Xavi, 100 euros. Laia, 0 euros. Miquel, 300 euros. I la nostra mestra n'ha guanyat 300, que ja sabeu que pugen el pot. Continuem, perquè això acaba de començar. Hi ha una segona fase, però tu saps que arriba el moment de canviar els temes, si així ho consideres, mestra. No sé com els has vist, pel moment. Bé, Tal com esperaves? Millor, pitjor? El Miquel t'ha sorprès? T'ha hagut de sorprendre? de tot. Sí? Sí, Fem canvi? sí. Els temes d'avui són aquests. YouTube, Mozart, extraterrestres, frases fetes, Rússia. Comencem amb el Xavi. Val, al Xavi li mantinc, Mozart. A la Laia també. I Continuem amb YouTube, a la Laia i al Miquel. li canvio extraterrestres. A extraterrestres pel Miquel. Miquel, t'anirà també? Tu creus? No? No crec. Comprovem-ho. Ara sí que comenci la segona fase de la ronda eliminatòria. Xavi, primera pregunta. A més del clavicèmbal, quin altre instrument tocava Mozart des dels 6 anys? Violí, trompeta, flauta, guitarra. Home, a veure... Direm el violí, que és el més clàssic. La resposta és... correcte, el violí. Continuem, on va aprendre a llegir i a escriure Mozart de petit? En un vaixell, en una taverna, en un carruatge, en un palau. Home, a mi m'hagués agradat aprendre a llegir en una taverna. A tots. La resposta és... incorrecta. La llàstima. Llàstima. Mestre Rebot. Jo crec que en un palau. La resposta és... incorrecta també. La resposta correcta va ser en un carruatge. No està malament, tampoc. Mozart va passar la major part de la seva infantesa viatjant en carruatge d'actuació en actuació i per això ho va aprendre així. Següent pregunta. Quin d'aquests personatges és de l'òpera La flauta màgica? Cherubino, Papageno, Fígaro, Rigoletto. No em preguntis per què, però em sona Papageno. No t'ho pregunto, Vale, simplement ho gràcies, marco. gràcies. La resposta és... correcte. Molt bé, Papageno. Fígaro era el barber de Sevilla, Cherubino apareix a les noces de Fígaro i Rigoletto és un bufó. Continuem. YouTube. A veure què passa. A veure què passa. Primera pregunta. Quin canal de YouTube va aparèixer abans? El de TV3, el del Futbol Club Barcelona, el dels Amics de les Arts, el de l'Institut d'Estudis Catalans. A veure, per antiguitat diria que el d'Institut d'Estudis Catalans, però diré el del Barça. La resposta és... correcta. Va ser el dia 6 de febrer del 2006. Següent pregunta, Laia. Quin lloc ocupa YouTube en el rànquing de webs més visitades? Primer, segon, tercer, quart. A veure, jo diria que potser el primer deu ser algun buscador. Potser el segon? La resposta és... correcta. Per sobre seu només hi ha Google i el tercer és Facebook i el quart, Baidu. Continuem, Laia, per últim, com es diu el repte de llançar una ampolla d'aigua que caigui dreta? Battle Flip Challenge, Pineapple Pen, Battle Throw Challenge, Thug Life. Ostres, ho hauria de saber perquè els meus alumnes juguen contínuament a això. Doncs el Battle Throw Challenge. La resposta és... incorrecta. Mestre, Rebot. Doncs el Bottle Flip Challenge. La resposta és... correcta. El Bottle Flip Challenge.
Molt bé, Laia. Continuem amb el Miquel. Extraterrestres. Vinga. Primera pregunta. Com es diu la persona que estudia els ovnis? Exòleg, ufòleg, astròleg, omniòleg. Jo diria que ufòleg. La resposta és... correcta, és l'ufòleg. Segons alguns científics, a quin lloc del sistema solar és més possible que es trobi vida extraterrestre? La Lluna, Mart, Venus, Júpiter. Dubto entre Mart i Venus per proximitat Mart, pels marcians. La resposta és... correcta, Mart. I per últim, quantes notes té la famosa frase musical de la pel·lícula Encontres a la tercera fase? 4, 5, 6, 7. Tururururu, tururururu. 5. Comprovem-ho, la resposta és... correcta. Música de John Williams per a aquesta pel·lícula de l'Steven Spielberg. Fem recompte de marcadors de nou. Xavi, 300 euros, Laia, 200 euros i Miquel, 600 euros. La nostra mestra n'ha acumulat un total de 400 euros que fan pujar el pot directament. És una llàstima, però hem d'acomiadar al Xavi i a la Laia. Em sap molt greu, llàstima. Laia, aquestes dents, aquestes 2 dentetes amb les que vas néixer no No t'han m'han servit servit de res. per guanyar. No passa res, però ho pots contar, escolta. I tant. A nosaltres ens ha fet molta gràcia. Moltes gràcies per venir. Gràcies a tu. Xavi, l'Star Wars no ha aparegut. No ha aparegut? No ha aparegut. T'hagués anat molt bé. Sí. No passa res, podeu tornar d'aquí un temps. I tant. Moltes Ho gràcies, provarem. ha estat un plaer. Miquel, enhorabona. Sí. Ens quedem amb ell, amb el Miquel, els seus 600 euros i la mestra, l'Elisabet, que n'ha guanyat 400. Continuem jugant, perquè ara comença el duel. Comencem el duel. Ja sabeu que guanyarà el millor de 5 rondes. Elisabet, Miquel. Miquel, Elisabet. Només en pot quedar un. Us recordo els temes d'avui. YouTube, Mozart, extraterrestres, frases fetes, Rússia. Mestra, està en la teva mà. Tu decideixes Doncs amb mira. quin tema comencem el duel. Comencem per extraterrestres. Per què? Mira, perquè també és l'últim que ha fet el Miquel i li dedico. Sí? Ja està. Això és ser una mestra massa bona, eh? Soc bona. Sí? Ai, Déu meu, no te'n fies gaire, que et pot sortir malament aquesta estratègia. Ja veurem. Digue'm, qui dels dos vols que comenci a respondre? Doncs començaré jo. Comences tu? Molt bé, m'heu de dir si són pel·lícules en les quals apareixen extraterrestres. Prometheus. Sí. Correcte, de l'any 2012 de Ridley Scott. Alien vs Predator. Sí. Correcte, del 2004. Superman. No. Sí, l'any 1978 Superman arriba de Kryptó. Blade Runner. No. Correcte. Mars Attacks. Sí. Correcte. L'arribada. Sí. Sí, correcte. Píxels. Crec que no. Sí. Sí. Sí, hi apareixen. Miquel, si encertes la següent, el punt és teu. El planeta dels simis. No. Correcte. Punt pel Miquel. El duel comença així. Punt per l'aspirant. Mestre, digue'm, amb quin tema continuem jugant? Doncs Mozart. Qui dels dos vols que comenci a Que respondre? comenci ell. Que comenci ell. Molt bé, nascut a Salzburg, de ben petit, Mozart va viatjar molt i va visitar molts indrets. Madrid. No. Correcte. Viena. Sí. Sí, va viure molts anys, és el lloc on va morir. París. No. Sí, va tocar al Palau de Versalles. Munic. Sí. Sí, i viatja molt sovint per estrenar-hi obres d'encàrrec. Moscou. No. Correcte. Verona. No. Sí. Milà. Sí. Correcte. Li encarregaren una òpera. Barcelona. No. Correcte. Bologna. No. Sí. Allà el van nomenar mestre de l'Acadèmia Filharmònica als 14 anys.
Elisabet, si encertes la pregunta següent, el punt d'aquest tema és teu. Londres. No. Sí! I va fer un concert davant els Reis. No sumem cap punt a cap dels marcadors, ha hagut empat en acerts i ara continuem. Molt bé. Digue'm, quin és el següent tema amb el que juguem? Doncs YouTube. YouTube? I qui dels dos vols que comenci a respondre? Ell. Comença el Miquel, molt bé. Quina d'aquestes cançons ha superat els 1.000 milions de visites a YouTube? Baby de Justin Bieber. Sí. Sí, en té més de 1.500 milions. La gossadera de Marc Anthony, Gente de Zona. Sí. No arriba als 700 milions. Waka, waka, de Shakira. Sí. Correcte, en té més de 1.200. Bailando d'Enrique Iglesias. No. Sí, de fet supera els 1.800 milions de visites. Viva la vida de Coldplay. Sí. No, en té uns 360 milions. Roar de Katy Perry. Sí. Sí, en té més de 1.700 milions. Hello d'Adele. Sí. Sí, en té més de 1.800. Elisabet, si falles la següent, el Miquel s'emporta el punt d'aquest tema. Molt bé. Bad Romance, de Lady Gaga. Sí. No, en té uns 770 milions. Punt pel Miquel. Continuem en el duel. Mestre, de moment l'aspirant et porta avantatge. 2 punts, tu en tens 0. Queden 2 temes, hauries de guanyar-los els 2 per a que hi hagués un empat i hi haguéssim de triar un tema per desempatar. Digue'm, quin és el tema següent? Doncs frases fetes. Frases fetes. Qui dels dos vols que comenci a respondre? Jo mateixa. Comences tu. Molt bé, m'heu de dir quines de les frases fetes següents són correctes. Sua la cansalada. Sí. Correcte, vol dir fer grans esforços per aconseguir alguna cosa. Descobrir la sopa d'all. Sí. Sí, pensar-se haver descobert una cosa que ja coneix tothom. No sé ni car ni esqueix. No. Correcte, la frase correcta seria no sé ni car ni peix, que es diu quan algú no té un caràcter ben determinat. I una botifarra negra amb patates rosses. No. No, la frase correcta és i un bé negre amb potes rosses, que es diu quan rebutgem una afirmació d'algú. Menjar més amb els ulls que amb la boca. Sí. Correcte, gaudir més per l'aspecte d'un menjar que pel seu gust. Acabar els torrons. No. Sí, vol dir acabar els diners o els mitjans per fer alguna cosa. Haver-se acabat el bròquil. Sí. Correcte, es diu per indicar que s'ha arribat al final d'alguna cosa. Miquel, si falles la següent, punt per la mestra. No poder-se-li ficar un pinyó al cul. Sí. Correcte, es diu per donar a entendre que una persona és molt orgullosa. Elisabet, si encertes la següent, el punt és per tu. No tenir un pal a post. No l'he sentit mai, per tant no. Sí, significa ser molt pobre. Miquel, deixa'm dir-te que tal vegada sigui el moment més important d'aquest duel, perquè si encertes la següent, t'emportes el punt i alhora el duel. Passaries a ser el nou mestre i aniries a la prova final, al tot o res. Veurem què passa. Temps d'oques grasses. No. Correcte, la frase correcta és temps d'oques grasses, que vol dir temps d'abundància. Ja ho veieu, un cop acabat el duel, el guanyador és el Miquel, l'aspirant, per tant, ens sap greu, però hem d'acomiadar l'Elisabet, que ha durat 3 programes amb nosaltres. T'han eliminat, però t'emportes 1.800 euros, Contentíssima. que està molt bé. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer. Amb vosaltres. aquests diners no cal que tornis a casa amb cotxe, pots agafar un taxi, o 2, o 3, Vaig a o peu. més, o a peu. Ha estat un plaer, moltes gràcies, Igualment. però t'hem de dir adeu. Molt bé. Adeu, Elisabet. Gràcies. Adéu. I ens quedem amb el Miquel, que en aquests moments és nomenat nou mestre del tot o res. Ara sí, pots creuar la línia. Ara sí, Miquel, ets el nou mestre, tens la primera oportunitat de guanyar el pot del programa, perquè juguem a la fase final. Això és el tot o res. Arriba el moment de jugar-nos el pot del programa. Avui l'hem fet pujar a 1.000 euros. Mestre,
Mestre, que bé et queda, el nom? T'agrada, Molt. Fas un somriure Molt. orgullós. Al final em faràs creure que el barret t'ha donat sort? Sí, segur. Sí? És el barret? Jo crec que sí. Demà portaràs un diferent? Portaràs el mateix? Ja ho veurem. Ja ho veurem. Ja ho veurem. Jo crec que no és el barret. No sé si m'arriscaré. Jo crec que té a veure amb dues persones que han vingut a veure, que t'estan donant força. Això també. Ta mare i la teva filla. Sí. Jo vull que vingui la teva filla aquí amb mi. Un moment. Vine aquí. Micro de mà, sisplau. Micro de mà. Hola, què tal? Bé. Aviam, que t'hem de sentir bé. Com te dius? Emma. Emma. La Emma sé que et vol dir una cosa important. Digue-li, no ens facis quedar malament, pare. Que no ens facis quedar malament. La família està en joc. Que l'honor de la família està en joc. Molta sort, t'estimo. Molta sort, t'estimo. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé. Això t'ha de donar Això molta dona un força. Ja et dic subidon. jo que jo no crec que sigui el barret. Jo crec que és cosa de l'Emma i ta mare. Preparat? Sí. Ja saps que has de triar tema per la pregunta final. Et recordo que els temes d'avui són aquests. YouTube, Mozart, extraterrestres, frases fetes, Rússia. Bé, frases fetes m'ha donat sort fins Molta ara. sort. Per tant, anirem amb frases fetes. Jo crec que és la millor opció. A veure. M'hagués estranyat molt que haguessis triat un altre tema. Frases fetes ha sigut el tema, el teu tema, Sí. en el programa d'avui. Doncs molt bé, la pregunta final que has de respondre correctament per endur-te el pot del programa és la següent. Les frases fetes en anglès de vegades tenen una traducció quasi literal al català i a vegades són totalment impossibles de deduir. Digues quin és el significat en català de la frase següent. To chew the fat. Les 8 opcions de resposta les tens a la pantalla. Morsegar-se la llengua. No es pot matar tot el que és gras. Buidar el pap. Fer petar la xerrada. Estar amb l'aigua fins al coll. Donar mastegat. Caure de morros. Parlar clar. Bé, Pren-te el teu temps. Amb calma. n'hi ha un parell que no. Les altres... Que tens clar que no. Les altres dubtem. Dubtem entre 6, vol dir. Sí, més o menys, sí. Seria això. Ja saps que tens 8 opcions de resposta, però que pots eliminar fins a un màxim de 4 si respons correctament les 4 preguntes que et faré dels 4 temes restants. Provem? Sí, Juguem? juguem. Ho intentem? I tant. Molta sort. Merci. El primer tema és YouTube i la pregunta és la següent. Què dona YouTube als usuaris amb més de 10.000 subscriptors? Una placa de plata, el doble d'anuncis, accés als seus estudis de producció, invitacions a esdeveniments exclusius. Com que va un tema de calés aquí normalment, jo diria que el doble d'anuncis. Marquem-ho? Sí. La resposta és... incorrecta. No és el doble d'anuncis. La resposta correcta és accés als seus estudis de producció. De fet, YouTube disposa d'uns espais per a creadors on poder trobar els recursos necessaris per gravar els seus vídeos. En tenen a Los Angeles, Londres, Tòquio, Nova York, São Paulo, Berlín, París, Bombay i Toronto. No en tenies ni idea? Ni idea. Jo tampoc. Mira que ho sé tot, però aquesta se m'ha escapat. Continuem. Mozart. La pregunta és la següent. A Mozart li van encarregar una missa de Rèquiem, però va morir abans d'acabar-la. Qui va acabar el Rèquiem de Mozart després de la seva mort? Franz Xaver Sismar, Christoph Willibald Gluck, Antonio Salieri, Franz Joseph Haydn. Ostres. Per la pel·lícula podria semblar que és Salieri, però jo crec que ens van enganyar i diria Haydn. Marquem? Sí. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és Franz Xaver Sismayer, que era el seu deixeble. Mozart tampoc ha pogut ser. Ens queden 2 temes. Molt bé. Però vull recuperar la pregunta final, perquè has de concentrar-te molt bé amb les opcions de resposta que tens. La pregunta era... digues quin és el significat en català de la frase següent. To chew the fat. Mossegar-se la llengua, no es pot matar tot el que és gras, buidar el pap, fer petar la xerrada, estar amb l'aigua fins al coll,
donar mastegat, caure de morros, parlar clar. Ens queden 2 temes. Vol dir que tenim opció d'eliminar 2 opcions de resposta. Molt bé. No sé com ho tens, com ho veus, com ho sents. Bé, complicat, però No és fàcil, no, hem de mirar de fer-ho. però t'ha donat molta sort. Sí, sí. Les frases fetes, el barret, l'Emma... Està tot Tot està pot. Està tot pensat perquè avui t'emportis el pot. Continuem, si et sembla? Extraterrestres és el següent tema. I la pregunta és, quina teoria defensa que la vida a la Terra és d'origen extraterrestre? Galactosèmia, preformacionisme, panspermia, docetisme. Dubto entre dues, però m'hauré de jugar. Panspermia. Marquem-ho? La resposta és... correcte, panspermia. Ara sí. Mira la Emma, amb quines ganes aplaudeix. Molt bé, vol dir que eliminem una opció de resposta, que és aquesta. Estar amb l'aigua fins al coll no pot ser. No comptis amb ella. T'ajuda en algo? No. No? Però bé. Però és una menys. Bé, una menys. Ens queda un tema, Rússia, i la pregunta és la següent. El souvenir rus per excel·lència és la matrioshka, la nina de fusta que conté altres nines més petites a l'interior. Què portava a la mà la primera matrioshka russa que es va fer? Una rosa, una cistella plena d'ous, una galleda d'aigua, un gall negre. Jo diria, no sé per què, però un gall negre. El nostre mestre creu que la primera matrioshka russa que es va fer portava un gall negre a la mà. Marquem-ho. La resposta és... correctíssima. Un gall negre. Bé? Bé. Vol dir que eliminem una altra opció de resposta, que és... donar mastegat. Bé. Com ho veus? Bueno, una mica millor. Una mica millor? Arribats a aquest punt, ja no tenim més oportunitat de treure cap opció de resposta més. Estan tots els temes contestats. Entre quines dubtes? Dubto entre mossegar-se la llengua i buidar el pap. Però m'hauré de quedar amb una i llavors me la jugaré... Jo crec que és més mossegar-se la llengua. L'analogia de fat, la grassa, la llengua... Jo crec que pot anar per aquí. El nostre mestre creu que el significat en català de la frase tutxu de fat és mossegar-se la llengua. Sí. Marquem-ho? Marquem-ho? Convençut? Sí. Segur? Sí. Emma, vine aquí. És un moment important pel teu pare. Vull que estiguis aquí. Aviam, quins nervis. No ho veuràs aquí, has de mirar allà. Si es posa verd, s'emporta 1.000 euros. I si no, tornarà demà a intentar-ho. La resposta a la pregunta final del tot o res és... incorrecta. La resposta correcta és fer petar la xerrada. Fer petar la xerrada vol dir parlar per parlar una estona, és a dir, que just al contrari de mossegar-se la llengua. Miquel, llàstima. No pot ser, el mestre avui no s'emporta el pot, però té una altra oportunitat perquè torna en el proper programa amb 3 aspirants més i ell amb ganes d'endur-se el pot del tot o res fins al proper dia.